Retrocedim en el temps exactament 75 anys per fer una immersió en la dècada dels anys 50 en clau escapulada. Anem a posar context. En la primera temporada d'aquell curs, l'Europa militava en categoria regional, però un dels seus exjugadors, formats a la base gracienca, es convertia en una estrella al Mundial del Brasil del 1950. Així sonava una de les seves aturades en la clàssica veu de Matías Prats. El gato con alas, Ramallets, el gato con alas, ha conseguido llegar con la punta de los dedos y evitar un tanto. Ramallets va ser objecte d'un homenatge a l'estadi de Sardenya en el seu retorn del Brasil. En aquells anys feia un poc més d'una dècada que havia acabat la Guerra Civil Espanyola, però les dificultats de la societat encara estaven molt presents. En 1952 desaparecen las cartillas de racionamiento y el racionamiento de los alimentos de primera necesidad. Ya se puede comprar libremente pan. Situats en el context socioesportiu, amb dos membres del grup d'història Ramon Vergés parlarem d'aquella dècada de transició entre la regionalitat i el futur ascens a segona divisió. Navegarem aquells 10 anys de la mà de Xavier Vidal i Ramon Vergés. Vergés ens explica com es va col·locar la primera pedra de la dècada amb l'ascens que retornava a l'Europa a categoria estatal 20 anys després. Després de buscar l'ansiat ascens del retorn a categoria nacional de final de la dècada dels 40, per fi la temporada 1950-51 s'aconsegueix el retorn a tercera divisió. Aquesta temporada també va unit a un gran creixement social de l'entitat, evidentment fet pels bons resultats i la gran plantilla i el bon joc que es mostra diumenge a diumenge i es veuen partits al Sardenya amb les grades realment que feien goig. Per fi, per tant, amb Miquel Iglesias, president del club, logra formar una magnífica plantilla. De fet, una plantilla que passaven els anys i els socis de l'Europa encara se sabien de carrerilla, que es diu, no? Una plantilla que començava per la porteria amb Àngel Martínez, un dels millors porters de la història del club. El propi Martínez repassava els jugadors més destacats en el documental del centenari del club i partint de la línia des de la qual tothom cita les plantilles de futbol, va començar a descriure-la, com no, per ell mateix. Pues aquell equip teníem jo, Serra, Núñez, Meca, Vinatge, Ferrer, Fernández, que li dèiem el nene, Jimeno, Mauri, Pujorràs i Garcés. Entrats a mitja dècada dels 50, la directiva escapulada, amb l'equip estabilitzat a categoria estatal, comença a plantejar-se el repte d'un nou ascens, en aquest cas a segona divisió. Així repassa Xavier Vidal com eren els sistemes d'ascens d'aquella dècada. Un ascens que no era ser campió i ascendies, sinó que es composava de diverses promocions, primer entre equips catalans i després amb altres equips de tercera divisió d'altres grups. Mentre l'Europa ho anava intentant, cap a finals de la dècada va aterrar a l'Europa Pepe Granés, el que molts veterans europeistes han explicat que és un dels millors jugadors i amb més talent que han vestit mai l'escapulada. Així ho explica Ramon Vergés. Pepe Granés, un dels pocs encara socis que recorden i l'han vist jugar, sens dubte destaquen que és dels millors jugadors que han vist sobre el terreny de joc de l'Europa, amb una classe descomunal, un dribbling potent, amb gol, desplaçaments i passades fantàstiques, o sigui, un jugador que ho tenia tot per triomfar al futbol d'èlit. Granés no va acabar triomfant al futbol d'elit perquè en la vida i miracles dels esportistes ja se sap que cadascú és ell mateix i les seves circumstàncies. Com acostuma a passar en molts casos, altres prioritats en la vida del futbolista del gran Pepe Granés, conegut com el gran maestro aquí a l'Europa, com viure bé la vida, la dolce vita que es diu, la nit i aquestes coses, el no cuidar-se al 100% i dedicar-se al futbol, et porten que no pots triomfar a l'elit. L'arribada de Granés va coincidir amb una altra arribada, en aquest cas a les banquetes, d'un dels entrenadors més singulars i polèmics que ha tingut l'Europa a la seva història, Mario Anchisi. Ens ho explica Xavier Vidal. Parlar de Mario Anchisi és parlar d'un dels entrenadors més peculiars que ha passat per l'Europa. Ell va arribar a meitats dels anys 50 aquí a Catalunya, es va integrar dintre del cos tècnic del Sants i a la temporada 57-58
va fer una excel·lent campanya amb els blanquivers, arribant a fer la promoció per l'ascens a segona divisió. Aleshores, l'Europa, l'any següent, per la temporada 58-59, doncs el va fitxar, però a part de fitxar-lo amb ell, també va fitxar 7 jugadors més titulars del Sants d'aquella temporada. Recordem que aleshores la rivalitat entre Sants i Europa era com la que actualment hi ha entre Europa i Sant Andreu. Quan es va sortejar el calendari, a la segona jornada del campionat de Lliga va tocar un Sants Europa al carrer Galileu. Encara la gent no havia oblidat pas aquest traspàs massiu de jugadors. I el partit doncs, va ser del voltatge, improperi, gestos, de tot. L'Europa va perdre 2-0 i al final del partit, encara no contents, l'afició dels Sants doncs, va muntar un petit escàndol als vestuaris de l'Europa, al davant dels vestuaris de l'Europa, per impedint que no es canviessin i que, armant cridòria i tal. I al final els jugadors de l'Europa i vestits de futbolistes van pujar unes furgonetes del president de l'Europa i ens van canviar al Sardenya. Ironies del destí, aquella temporada l'Europa va quedar quart, no va fer cap promoció d'ascens. No es va aconseguir l'ascens en aquella dècada, però es va plantar la llavor perquè la generació dels anys 60 entrés de ple dret als llibres de l'Europa, situant el conjunt gracienc a la divisió de plata del futbol estatal. Però aquesta ja és una altra història.